Avui, que hem de parlar d'aquesta qüestió, ho farem amb Gerard Esteve, president de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya. Senyor Esteve, bon dia, bona hora. Molt bon dia. Un dia fantàstic per parlar del món de l'esport. Sí, home, un dia que ens hem de, diguem-ne, alegrar tots perquè la Caral, després de 5 Jocs Olímpics, és el 5è Joc Olímpic, va començar a Torino el 2006, quan tenia 16 anys. Després a Vancouver el 2010 va tenir un accident just quan escalfava, però ja hagués pogut fer medalla, va tenir mala sort. Després a Sochi també no li va anar massa bé per un error a la final. I després a Pyeongchang va fer ja diploma, per tant ja apuntava cap aquí, i per tant jo crec que podem estar molt satisfets d'aquesta evolució i sobretot que aquesta catalana hagi aconseguit aquesta medalla de plata, la primera d'esportistes catalans. Hi ha una doble bona notícia en tot això, que és que ens estem acostumant a que les bones notícies del món de l'esport ens arriben des de l'esport femení. Sí, correcte. De fet, l'esport femení aquests últims anys ha tingut un creixement, diguem-ne, molt significatiu, s'ha fet molt bona feina per part de la majoria de federacions i els resultats estan a la vista, no? El futbol, doncs, jo crec que és el principal exemple mediàtic, però en quantitat d'esports, doncs, cada vegada més tenim aquestes guanyadores, aquestes lidereses esportives, que també són una imatge per les joves del futur. Clar, un futbol, per això, que després de la victòria de dir 1-9, em sembla, del Barça femení, ens hem de començar a preguntar si això fa, no sé com explicar-ho, un flac favor a la Lliga, perquè al final quina motivació hi ha de veure el futbol femení, excepte quan hi hagi un partit contra el Real Madrid, que desperta una certa ganes de la Champions. El problema del futbol femení és que hi ha una desigualtat absoluta entre els equips i, per tant, estan tan diferenciats que és el que passa. Però això és un tema estructural que ha de resoldre i que el govern també s'hi hauria de posar, el govern espanyol en aquest cas, que és qui té la competència, per ajudar, per finançar i per aconseguir realment que si creuen a les dones i creuen a l'esport femení, doncs hi han d'apostar econòmicament. Clar, parlem de la Caral, que és el nom del dia, però també d'Alexia Putellas, d'Ariadna Badosa, al llarg, etcètera, d'esportistes catalanes. Sí, correcte, i que a més nosaltres venim fent la festa de l'esport català des de fa més de 25 anys, cada any hem premiat i cada una de les que premiem com a millor esportista femenina de l'any són realment amb uns palmaresos increïbles. De fet, som probablement el país del món, Catalunya, que amb menys inversió per esportista té més bons resultats, no? I això també es nota amb l'esport femení. Menys inversió. Menys inversió absoluta. Aquí ens ha deixat anar algun titular? Bueno, som dels països d'Europa amb menys inversió per habitant en matèria d'esports, però amb una diferència, jo diria que fa mal als ulls. Mentre Suècia, Noruega, Dinamarca, Alemanya, França estan a una mitjana d'1% del pressupost dels seus governs, per tant, al voltant d'entre 150 i 200 euros per habitant, aquí no arribem als 8 euros. Per tant, és, jo diria, patètic el finançament que té l'esport català en aquests moments. En canvi, aconseguim grans èxits com el que estem parlant avui, no? Correcte, perquè l'esport i els valors de l'esport el que permeten és ser molt més resilients i, malgrat tenir totes les condicions en contra, doncs saber navegar i arribar a l'objectiu. Em parlava de diners. Precisament en el món de l'esport hi gira un projecte que és el d'organitzar o tenir la candidatura als Jocs Olímpics d'hivern del 2030, que està aixecant molta polèmica. Primer, perquè hi havia una part del territori que no se'l tenia en compte per aquesta consulta, que s'ha de fer d'aquí a molt poc temps. L'altra, perquè el territori implicat dubta moltes vegades de tota aquesta inversió, si acabarà repercutint o no per revitalitzar una economia, la de l'Alt Pirineu, molt marmada en els últims anys. Bé, els Jocs Olímpics és una oportunitat en qualsevol dels sentits. En qualsevol dels sentits. Pel que fa al tema social, pel que fa al tema de llocs de treball, pel que fa al desenvolupament d'infraestructures, pel que fa al desenvolupament esportiu, pel que fa a la projecció, pel que fa a l'oportunitat de convertir, de donar una oportunitat a territoris que han estat tradicionalment marginats i menyspreats per l'administració de la Generalitat, i per tant els Jocs Olímpics són una oportunitat. Tot depèn de com s'utilitzi. Aquí hem de diferenciar dos grans temes. Una cosa són el que és purament els Jocs Olímpics, això vol dir el pressupost ordinari del desenvolupament de l'activitat dels Jocs Olímpics. Això nosaltres hem dit que hi ha una sostenibilitat econòmica garantitzada. De 1.200 milions d'euros que això costa, 900 te'ls dona d'entrada al Comitè Olímpic Internacional, i dels altres 300 que falten són de ticketing i de patrocinadors normalment. Per tant, diguem-ne que el que és el cost dels Jocs Olímpics operatius, això s'autofinancia i aquí no hi ha diners públics. I després hi ha el que els governs, amb o sense Jocs Olímpics, haurien de fer per les comarques dels Pirineus, que és dotar-los de fibra òptica, dotar-los d'infraestructures entre els municipis i amb les connexions principals que ells creguin, dotar d'una xarxa ferroviària que sigui realment eficaç, eficient. És increïble que avui
el tren Barcelona-Puigcerdà sigui més lent que fa 50 anys. És patètic, però és patètic amb o sense Jocs Olímpics. Aquí podríem entrar a debatre el transport públic d'aquest país, que és dramàtic, no, el que ve després. És una vergonya. Parlava de la política, dels jocs. Qui n'ha parlat avui precisament és la Laura Vilagrà, consellera de la Presidència, en una entrevista aquest matí a la SER. Bé, jo contestaria que el Parlament va aprovar diverses mocions i diversos acords en els quals dèiem, entre tots, que consultaríem el Pirineu i, per tant, estava molt clar, o en tot cas el mandat del govern el tenim claríssim, que hem de consultar el Pirineu. De fet, la vegueria més petita, però la més gran en extensió. Per primera vegada que decideixen alguna cosa tampoc està malament. Però resulta que el Prepirineu diu que ells també hi tenen alguna cosa a dir i el Ripollès, el Berguedà i el Solsonès volen participar-hi. Bé, és que participaran del procés participatiu i del procés de decisió. De fet, estan a una comissió territorial en la qual, diguem-ne, expliquem tots els punts més importants a decidir i finalment ells hi són també. I a més el que farem és millorar aquesta governança ampliant la representativitat d'aquestes comarques en aquesta comissió i per tant també hi participaran. Una altra cosa és que la consulta la farem a la vegueria, al Pirineu i a l'Aran. Per tant, la cosa encara no està clara. Ferran, Pere, si us voleu incorporar... Perdona, Pere, és que jo crec que el principal problema que tenim en aquests moments amb els Jocs Olímpics és que el govern no ha explicat què és el que vol fer. Llavors a mi em fa molta gràcia perquè aquí que la segona consulta sense saber què es va votar. Que el president del Comitè Olímpic de Catalunya, que sóc jo mateix, estigui a favor d'uns Jocs Olímpics d'hivern, crec que ningú li ha de suposar una cosa estranya. És a dir, cony, és que si jo no estic a favor dels Jocs d'hivern, ja apaga i vámonos. Ara, tots els que estan en contra, també estan en contra de què? Si és que no ens han plantejat, perdona, ni a nosaltres mateixos. Jo, com a president de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya o del Comitè Olímpic Català, hem demanat reiteradament reunions amb el govern, hem sol·licitat que es convoqui la taula directiva dels Jocs Olímpics d'hivern, que era un òrgan que en el passat s'havia reunit, que agrupava alcaldes, stakeholders i federacions esportives, perquè ens expliquin i que a través de tots aquests arguments també puguem ajudar, perquè nosaltres estem a favor d'aquesta història i això no ha succeït. Per tant, quin és el principal problema que té en aquests moments aquest país i que té els Jocs Olímpics d'hivern? Doncs que per part del govern no s'està explicant quin és el projecte. Si no s'explica quin és el projecte, ens podem posicionar a favor i en contra, però quin sentit té? Perquè ens posicionem a favor i en contra de què? Per tant, sembla que estem en un moment que tot és fumacel·la, diguem, no? Tant a favor com en contra. Tu perquè tens unes posicions prèvies d'entusiasme cap a aquest tipus de coses. Però els Jocs Olímpics n'hi ha hagut de molts tipus, alguns s'han aprofitat molts, altres gens, i per tant és fumacel·la perquè institucionalment tampoc sabem si es compta amb Aragó, de quina manera, si tindrà el suport de l'Estat, i per tant al final tampoc té massa sentit destinar-hi tantes energies fins que no sapiguem de què es tracta. Això és el que nosaltres li hem estat demanant. Sí que és cert que hi ha alguns d'aquests interrogants que has plantejat que ja s'estan, diguem-ne, donant solució, no per part del govern de la Generalitat, que no ha dit res, sinó per part del Comitè Olímpic Internacional. Per exemple, una de les premisses, faig una prèvia, com a qualsevol institució internacional, han comès errors. I s'han comès errors, i s'han fet Jocs Olímpics que probablement no s'haguessin d'haver fet en aquelles condicions. Però, precisament, d'haver pres d'aquests errors, ara les coses es fan de forma diferent. I en aquest sentit, els Jocs Olímpics han de ser sostenibles des d'una perspectiva social. És a dir, hi ha d'haver-hi un relat. Això no pot ser una festa de 15 dies i després pagar la festa durant 30 anys, sinó que ha de tenir un relat amb la població per tal que això tingui una continuïtat. Han de ser sostenibles des d'un punt de vista mediambiental. El compromís del medi ambient i del 2030 per part del CIO és, dels més radicals del món. I, per tant, això també és fonamental i també ha de ser. I després hi ha una altra qüestió que també s'ha criticat molt, no? El que en diuen els elefants blancs, que són grans infraestructures que després als Jocs Olímpics no s'han utilitzat. Bé, doncs el Comitè Olímpic Internacional diu, escolti'm, si hi ha alguna infraestructura que després no s'haurà d'utilitzar o no tindrà una utilitat social, no la facin. Lliguin acords. I, de fet, el que sí que sabem, a través del Comitè Olímpic Espanyol i a través del Comitè Olímpic Internacional, és que en el si dels treballs tècnics de la candidatura s'està treballant per fer acords, per exemple, amb Sarajevo per l'Skeleton, o, per exemple, amb Suïssa pels salts, o, per exemple, amb l'Aragó per altres infraestructures. Ferran. Jo, clar, és molt complicat, estic d'acord amb el que comentava el Pere, perquè, clar, estem parlant d'un futurible, d'uns possibles Jocs d'hivern, que no sabem si se'ls farà seus i, per tant, presentarà la candidatura al Comitè Olímpic Espanyol, que és qui ho ha de fer, i aquí tindrà molt a veure la implicació o no de l'Aragó i què hi diu, evidentment, el govern espanyol, i després, evidentment, si aquesta candidatura prosperarà al Comitè Olímpic Internacional o passarà, com per exemple, a Jaca, que diverses vegades ha presentat la seva candidatura als Jocs d'hivern i no se n'ha sortit.
Després hi ha una qüestió social, ell parlava abans de l'impacte social que això tindrà i l'impacte econòmic, diria, no? És a dir, uns jocs d'hivern, cap a quin model ens porten al Pirineu? Doncs segurament ens porten a un model de consolidar o de convertir-lo més en un nucli d'atracció turística. És aquest el model que volem? Perquè, per exemple, ara hem estat parlant avui del tema del salari mínim interprofessional. Sabem que el sector del turisme és un dels sectors on es paguen els salaris més baixos, el sector dels serveis en general i el sector del turisme en particular. Per tant, es podran resoldre... Quan parlem de quin model de país, és evident que una herència d'uns jocs d'hivern és més turisme. És un model més turístic. I després, el govern, heu posat el tall de la consellera Vilagrà, planteja una consulta, a mi em sembla bé, em sembla que està bé, que això es pugui fer. Parlàvem abans també de la implicació de la CUP en la governabilitat, doncs amb això la CUP, que té una proposta que és molt crítica i que vol que aquesta consulta sigui més àmplia, doncs segurament si estigués més implicada en la governabilitat podria haver aconseguit que el Berguedà, el Ripollès i el Solsonès també hi fossin, juntament amb la vegueria de l'Alt Pirineu i Aran, i el que sí que crec que és molt exigible al govern de la Generalitat és que digui quin és el programa del no. És a dir, aquí s'estan venent les virtuts d'aquests jocs, que segurament en tenen, i la gent segurament anirà a votar sabent quina és l'expectativa de que es voti que sí, però jo crec que els habitants del Pirineu també tenen dret a poder votar que no. I que tinguin dret a poder votar que no vol dir que si guanya el no, també hem de saber quin és el compromís de la Generalitat amb aquestes terres, quin és el compromís d'inversió, cap a quin futur apunta i que puguin triar entre dos models i no entre el no-res o l'expectativa d'uns jocs d'hivern. Ferran Casas, que sempre ho vesteix tot molt bé, li ha fet moltes preguntes. Les hem de mirar de respondre totes en 2 minuts. Cap problema. Respecte a la candidatura, si ens posem d'acord i es presenta al Comitè Olímpic, serem la primera candidatura negociada i, per tant, els Jocs Olímpics es donaran a Catalunya. I, per tant, tenim la complicitat del director general del CIO, tenim la complicitat de Juan Antonio Samaran, que també està als òrgans de govern del CIO, i, per tant, hi ha moltes possibilitats que, si presentem la candidatura, ens la donguin. Pel que fa efecte al model de país i al model, jo crec que no depèn tant del sector, sinó de les condicions. O sigui, que tingui llocs de treball precaris o no, no depèn dels Jocs Olímpics, dependrà d'altres circumstàncies en el marc del... I l'oportunitat... Està clar, però quan tu apostes per uns jocs, l'herència que deixen és més turisme. L'herència que deixen ha de ser unes infraestructures que serveixin per al territori, que els hi permetin fer, per exemple, teletreball i que hi hagi llocs de treball de qualitat que es pugui fer, que ara en aquests moments això no passa. Per fer això no cal uns jocs. No, encara anem molt més allà. No cal uns jocs, però mira, la gent del Delta de l'Ebre, només ens recordem d'ells, pobrets, quan hi ha les inundacions. I després tots són lamentacions, sentim els alcaldes durant aquelles èpoques i després ningú se'n recorda i ningú els hi arregla les qüestions. I això els hi passa també al Pirineu. Fem uns jocs d'estiu a l'Ebre. No ho sé, però en tot cas el que ha de servir, el que serveixen aquestes qüestions és per posar el focus i per donar sortida. I aquí deixeu-me dir una altra cosa. A mi això em sembla pervers. Sí, però és com funciona el món. És a dir, això aquí hi ha la Xina popular. Doncs no em sembla bé. Bueno, ja, però a mi també hi ha moltes coses que no em sembla bé, però funciona així. És a dir, vull dir que el que sí que li puc dir és que són una oportunitat pel territori i que el territori, que està representat democràticament pels seus alcaldes, la majoria, tots els consells comarcals estan a favor de fer els Jocs Olímpics d'hivern. I no et diré el 100%, però pràcticament el 100% dels alcaldes també. Per tant, la representació democràtica del Pirineu està a favor dels Jocs Olímpics. Per tant, dir que hi ha una gran majoria en contra dels Jocs Olímpics és fals. Hi ha una gent... No ho dic aquí, dic en general, que a vegades se sent. No hi ha molta oposició, no. Hi ha la CUP dels Pirineus que està en contra dels Jocs Olímpics. Fem la circumscripció a on exactament està i recau aquest no. Molt bé, haurem d'esperar què diu la consulta i a partir d'aquí què decideix el govern català, si impulsar-lo o no impulsar-lo. Nosaltres els demanem que liderin, que expliquin i ens tindran al seu costat per aconseguir aquests jocs. Gerard Esteve, gràcies avui per acompanyar-nos. Hem parlat de moltes coses. Jo a la vostra disposició. Avui un dia interessant per fer-ho. Que vagi molt bé, gràcies. Gràcies.